Bona nit. Terrassa torna a promocionar l'oferta d'estudis universitaris i superiors que es fan a la ciutat en una nova edició del Saló de l'Ensenyament. El certamen se celebra fins aquest diumenge al recinte firal de Montjuïc a Barcelona. L'Ajuntament té un estant a la fira per promocionar el campus universitari terrassenc tant per la seva variada oferta formativa com per l'existència d'un ampli ventall de serveis i recursos adreçats als estudiants. Ampliem detalls abans per al sumari. La Laia Guillemet és la primera noia que guanya el concurs d'aprenents del Gremi de la Fusta. Els 14 alumnes que s'hi han presentat han hagut d'elaborar un marc doble sobre un panell de fusta. L'escriptora i historiadora Assumpta Montellà ha valorat la situació de les dones refugiades en l'acte central del Dia Internacional de les Dones. El juny es commemoraran els 25 anys de la regidoria de la dona. Aquest dissabte, torna a la campanya, els bombers t'acompanyen a donar sang. Per primer cop, el Saló de Plens canviarà els seients dels regidors per una quinzena de llits per poder fer les extraccions. S'ha inaugurat l'exposició Paraules descalces, dones fent pau, a la plaça dels museus. La mostra consta de 13 retrats de dones compromeses amb la pau entre Israel i Palestina. Terrassa promociona de nou la seva oferta d'estudis al Saló de l'Ensenyament. Amb més de 10.000 estudiants, Terrassa es troba entre les principals ciutats universitàries de Catalunya. Terrassa promocionarà l'oferta d'estudis universitaris i superiors que es fan a la ciutat a la 27a edició del Saló de l'Ensenyament. El certamen es celebra del 9 al 13 de març al recinte Firal de Montjuïc, a Barcelona. L'Ajuntament compta amb un estant a la fira per promocionar el campus universitari terrassenc tant per la seva variada oferta formativa com per l'existència d'un ampli ventall de serveis i recursos adreçats als estudiants. Per difondre aquesta informació, s'ha editat un tríptic amb les dades més significatives. Fa 15, 16, 17 anys que participem perquè una de les línies del servei és la promoció de campus, la promoció de totes les escoles universitàries que estan a la nostra ciutat. Sí que últimament hem detectat que la gent, els nanos, sobretot, van molt més perduts, suposo que per l'àmplia varietat de graus que tenen a l'abast. Per això també és un motiu per reforçar la nostra presència, perquè tinguin aquesta informació. Amb més de 10.000 estudiants, Terrassa es troba entre les principals ciutats universitàries de Catalunya. Actualment compta amb la presència de la Politécnica, la Universitat de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya, així com la UNET i l'Autònoma. En conjunt ofereixen a la ciutat 180 titulacions oficials de diverses disciplines. Són set centres universitaris i de formació superior, una facultat, una escola d'idiomes de del campus, un hospital universitari i una escola universitària d'infermeria i teràpia ocupacional. El Saló de l'Ensenyament, que aquest any ha ampliat la seva superfície a tot el Palau d'Os i la plaça de l'Univers, es podrà visitar fins diumenge. L'horari és de 9 del matí a 7 de la tarda fins divendres, dissabte de 10 a 8 del vespre i diumenge des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia una dona ha guanyat per primer cop el concurs d'aprenents del Gremi de la Fusta. És un alumne de l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. Com els altres 13 participants, havia d'elaborar un marc doble sobre un panell de fusta. El jurat ha valorat sobretot l'actitud i el mètode de treball. La Laia Guillemet és de Llanàs, al Ripollès. Té 29 anys i en fa dos que estudia fusteria a l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. És la primera noia que guanya el concurs d'aprenents del Gremi de la Fusta que en guanya arribat a la quinzena edició. Els 14 alumnes que s'hi han presentat han hagut d'elaborar un marc doble sobre un parell de fusta. Del treball de la Laia, el jurat n'ha valorat sobretot l'actitud i el mètode de treball. I ella li valorem perquè, a més a més, és el segon any que ve i la veritat és que jo particularment li he vist una evolució molt important i les ganes de, de fer-ho bé, que és el que valorem més, a part de del que és l'exercici en si, no? que posem cada any un exercici diferent i això, però posem uns exercicis que són per valorar una sèrie d'accions, no? l'actitud davant de la feina, com agafen les eines, com, com ho deixen acabat, el rato que hi estan, vull dir, en fi, és, és molt important i és el que valorem més. I el més complicat era que els, que els encaixos, o sigui, que, els, que les do, els, els dos cantons del marc t'encaixessin exactament. La xapa, si els, si els altres els tenies ben encaixats, la xapa ja et sortia bé, ja te quedava ben posada. Era més això. No, jo no, no havia fet mai, de uh, posar marcs. Xapa sí, però bueno, com que si has demanat altres coses, ja tens una mica d'idea, ja més o menys ja saps com, com has de manegar. Jo més que treballar en una fusteria, fusteria, m'agradaria més una, una, més part artística, més que el que és fusteria. Hi ha una, una branca, diguéssim, del que és la nostra feina, que és la restauració i la, la fina, amb la qual hi tenen cabuda, perquè tenen, tenen una sensibilitat, diguéssim, de cara a fer-ho bé, important. En el concurs d'aprenents hi han participat alumnes de quatre escoles diferents. La Laia s'ha emportat 150 euros del primer premi, Àlex Tiudat, 90 pel segon, i Guillem Avellan, 50 pel tercer. El gremi de la fusta assenyala que al sector hi ha una demanda creixent d'operaris joves i qualificats. Terrassa ha celebrat el Dia Internacional de la Dona aquest dimarts a la tarda en un acte al vapor universitari. Assumpta Montellà ha parlat de la situació actual de les dones refugiades i ha recordat que la mateixa tràgica situació la van viure en milers de persones al final de la Guerra Civil Espanyola. No sabia res. El 75% dels refugiats són dones i nens. Aquesta dada és prou significativa perquè els estats que el rebin ho tinguin en compte. La realitat, però, no és així, i la discriminació per raó de gènere és una dificultat afegida a les dones refugiades. Així ho ha explicat l'escriptora i historiadora Sumta Montallà en l'acte central del Dia Internacional de les Dones al vapor universitari. Què és el pitjor d'un refugiat? La dona d'un refugiat perquè aquesta està doncs, sotmesa a intercanvi sexual, està, està doncs, sotmesa a violència de gènere, està sotmesa a ablacions, està sotmesa a tràfic d'òrgans, està sotmesa a matrimonis infantils. Des de la Unió Europea, algunes veus comencen a demanar que s'apliqui la perspectiva de gènere al drama dels refugiats. Les mesures que hi ha fins ara són insuficients. I intenten fer mesures preventives, com per exemple, doncs, les dones les separen 60 dies en camps en el qual només són exclusivament femenins, però 60 dies, i després què? Hi ha dones que han après a sobreviure i fan veure doncs, que fan trucades en els seus mòbils a marits imaginaris perquè els del voltant sàpiguen que no estan soles. O fins i tot noies molt joves que s'han arribat a disfressar amb turbans perquè volen amagar la seva identitat de gènere. Montellà és una estudiosa de les migracions que es van produir a Espanya durant la Guerra Civil i que es van dirigir al sud de França. Entre aquells refugiats i els d'avui, Montellà no hi troba diferències. De fet, quan veiem les imatges d'ara amb aquesta rabiosa actualitat, que veiem nens morint-se de pneumonia a la porta d'Europa, veiem que les coses no han canviat gens. L'única diferència que hi ha és que els exiliats republicans de l'any 39, les imatges són en blanc i negre i les d'ara són en colors. Durant l'acte, l'alcalde Jordi Ballart ha anunciat que el proper mes de juny es celebrarà el 25è aniversari de la regidoria de la dona. Una regidoria pionera a Catalunya i a Espanya. Terrassa va obrir camí, com ho han fet també amb tantes altres lluites socials, lluites per la dignitat, la justícia i la igualtat. En aquest sentit, us proposo que fem un acte de commemoració d'aquests 25 anys, el proper mes de juny, que és quan fa realment els 25 anys que sigui un reconeixement a totes aquestes dones. Finalment s'ha lliurat el premi del concurs de cartells del 8 de març a la guanyadora Josefina Viturtia. El Consell Comarcal del Vallès Occidental i els ajuntaments de Terrassa i Sabadell donaran serveis d'informació i atenció a les dones de 10 municipis que formen part de l'àrea bàsica de serveis socials. En total, 5 municipis de l'entorn de Terrassa i 5 de l'entorn de Sabadell es podran beneficiar d'un conveni de col·laboració entre l'ENS Comarcal i els ajuntaments de les dues ciutats. Des de Terrassa es donarà servei a les dones de Mata de Pere, Rallinàs, Ullestrell, Becarisses i Vila de Cavalls. D'altra banda, des de Sabadell es donarà servei a Gallifa, Palau Solità i Plegamans, Polinyà, Sant Llorenç Savall i Sant Manat. Es tracta de serveis adreçats a dones de qualsevol edat i en qualsevol situació que puguin necessitar assessorament, suport o orientació. En aspectes laborals, de salut, habitatge, de formació, jurídics, de voluntariat o de conciliació, entre d'altres. Tenim noves reaccions per la decisió de l'Ajuntament de Terrassa de retirar el bus del rei d'Espanya del Saló de Plens. A les crítiques i denúncia del Partit Popular ara s'afegeix Ciutadans. El seu portaveu municipal, Javi González, es queixa de la decisió presa sense saber abans el pronunciament dels serveis jurídics. Ciutadans no entén que s'hagi retirat el bus del rei Felip VI del Saló de Plens. El seu portaveu municipal, Javi González, és molt crític amb l'equip de govern per haver retirat la imatge del cap de l'Estat sense que hi hagués cap pronunciament dels serveis jurídics, encara que el pleu hagués aprovat. Per això, a banda de demanar que la figura sigui restituïda al seu lloc, Ciutadans presentarà al ple de març una proposta de resolució per denunciar el que ells consideren una deriva sobiranista de l'equip de govern. Centren les seves crítiques en el PSC, a qui acusen d'haver traït els seus electors i haver-se abstingut en la votació per la retirada del bust. També deixen anar que Terrassa en Comú ha canviat de prioritats i ara considera més important la independència de Catalunya que l'eix social. Ciutadans recorda que la presència del rei al Saló de Plens és un principi constitucional d'obligat compliment. Pensamos que el PSC del señor Ballar no tiene nada que ver ni con el PSC del señor Rolles ni con el PSC del señor Navarro, precisamente por reírle las gracias a los independentistas y por asumir el discurso del nacionalismo en buena medida. Eh, vuelvo a insistir, es decir, el señor Ballar no solamente eh, nos dio la sensación en el último pleno que, que de alguna manera se sentía satisfecho eh, por la aprobación de la propuesta de retirada del busto del rey, eh, hasta tal punto de que de alguna manera contradijo a su portavoz en el mismo pleno. Mentrestant, la delegació del govern a Catalunya ha confirmat aquest dimarts a Canal Terrassa que ja ha enviat a l'alcalde Jordi Ballart i per correu certificat el requeriment per restituir la imatge de Felip VI al Saló de Plens. Aquest migdia, la petició formal no havia arribat encara al seu destinatari, però es preveu que ho faci aquesta setmana. Els bombers t'acompanyen a donar sang. És una iniciativa per aconseguir més donacions. S'està fent aquesta setmana a tot Catalunya per segon any consecutiu i en el cas concret de Terrassa es farà aquest dissabte. Després de l'èxit de l'any passat, aquest dissabte torna a la campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang, organitzada pels bombers de Terrassa i el Banc de Sang i Teixits. Per primer cop, el Saló de Plens canviarà els seients dels regidors per una quinzena de llits per poder fer les extraccions als donants voluntaris de 10 del matí a 8 de la tarda. A fora, al Raval, hi haurà durant tot el dia activitats amb la participació dels Diables de Terrassa, els geganters, el bitxo, els bastoners, el drac, els castellers i malabars amb colles de diables. També les actuacions del grup Black Tocada, del grup de Balltools, el concert de la Jean Blues i una cercavila de circ. Els bombers faran diverses exhibicions a les seves activitats amb la participació dels parcs de la comarca i tallers pels més petits. També faran un rescat en llit a l'alcalde Jordi Ballart, al balcó de l'Ajuntament. Tindrem una llanxa que, que venen els companys del grai subaquàtic, que estan a Cerdanyola. Tindrem també una ambulància del grup GEM, que ve des de Cerdanyola. Tindrem els companys de Matà de Pera amb un camió, que ens ensenyaran què és el que fem, amb les nostres sortides, que nens podran pujar al camió. Tindrem un grup especialista de Matà de Pera, que són veterinaris, únics a, a, tot el territori. Tenim també els companys de Vila de Cavalls, que tenen un servei especial de d'apícola. Tenim també els companys de Castellà del Vallès, que vindran amb gossos, que fan rescats. Se'ns acosten dates en què les reserves del Banc de Sang doncs solen baixar en, de forma considerable perquè ve Setmana Santa i necessitem doncs, eh, totes les unitats possibles doncs, per els nostres malalts i els malalts de, tot el Catalunya ons tinguin el producte que necessitin. Cada donació de sang pot beneficiar fins a tres malalts diferents, per tant, cada donació és vital, pot salvar moltes vides, pot ajudar a moltes persones i per tant, una vegada més doncs des de des de la ciutat, des de des de la màxima institució de la ciutat també animem els ciutadans i ciutadanes que el dissabte s'apropin, passaran bé, eh, coneixeran millor la tasca de dels bombers. Malgrat la pluja, l'any passat es van haver de posar més llits als sis inicials perquè les cues arribaven a l'hora i mitja. En tot el dia havien passat a donar sang 200 persones, tot i que només ho van poder fer 150. La campanya Els bombers t'acompanyen a donar sang va començar dissabte passat i acabarà aquest diumenge havent passat per 20 ciutats. A més de Terrassa, dissabte també es celebrarà a Lleida, la Seu d'Urgell i Santa Coloma de Gramenet. Paraules descalces, dones fent pau, és el títol de la mostra que s'ha inaugurat a la plaça dels museus al costat de la casa Bauman. L'exposició mostra les imatges de dones palestines israelianes compromeses amb la pau. Les fotografies ens han d'ensenyar a reflexionar durant una estona. Retrats de 13 dones compromeses amb l'assoliment de la pau entre Palestina i Israel, totes apareixen amb els peus nus. Com a metàfora del seu posicionament honest i d'arrelament a la realitat que els ha tocat viure, cadascuna d'elles ha escollit una paraula que representa el seu compromís en la construcció de ponts de diàleg entre les dues parts. Paraules descalces, dones fent pau, és el títol de la mostra que s'ha inaugurat a la plaça dels museus, al costat de la casa Bauman. Les imatges són obra del fotògraf i comunicador social Dani Lagarto Fernández, que ja ha dut a terme diversos projectes relacionats amb la promoció de la pau i els drets humans, i que aquesta vegada ho fa per encàrrec de l'Institut Català Internacional per la Pau. I és que el dolor per desapareguts, per morts, per tots els sofriments, el dolor el tenen igual, siguis una dona d'Israel o siguis una dona de Palestina. I es troben unides, dient, a veure, nosaltres no hem tingut fills per tot això, volem una altra classe de vida, volem una altra forma de resoldre-ho i volem que el conflicte acabi. La mostra vol representar amb imatges la resolució del Consell de Seguretat de les Nacions Unides 1325 per recordar l'impacte que els conflictes armats tenen en la vida de les dones i les nenes i subratllar el paper capdalt que poden jugar elles en la construcció de la pau. Paraules descalces, dones fent pau, està al carrer per aconseguir que la ciutadania vegi les fotografies, s'aturi i reflexioni. Es podrà visitar fins al 22 de març. No deixem el tema de la fotografia. Va estudiar fotografia i creació digital al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de l'OPC i després de treballar als Estats Units durant un any, ara vol tornar al país nord-americà. Estem parlant de la terrassenca Cristina Tomàs, que amb només 28 anys està començant a fer-se un nom en el sector audiovisual. La seva especialitat són vídeos per a marques de moda juvenil. Té 28 anys, ha estudiat fotografia i creació digital al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de la UPC i des de petita té claríssim que vol treballar als Estats Units. És la terrassenca Cristina Tomàs i, de fet, ja va ser al país nord-americà durant un any el 2013. I va ser per treballar amb el fotògraf Josep Llanes, amb qui s'havia posat en contacte des d'aquí. Ara vol tornar als Estats Units per seguir treballant amb ell. De fet, ell ja compta amb ella perquè d'aquests mesos de fa 3 anys en va sortir una relació de confiança però necessita el visat, un tràmit imprescindible, però a la vegada molt difícil d'obtenir, per poder establir-se allà de manera legal. La Cristina creu que la manera de fer i treballar a Mediterrània, oberta i sempre per disposar d'ajudar, és el tret distintiu que pot aportar a una societat nord-americana més distant i formal a l'hora de la feina. Allà els americans són bastant més secs, com són tot molt... com correctes, no? A l'hora de treballar, tu, tu treballes, tu te'n vas... Clar, jo estic acostumada aquí d'ajudar pues, amb tot el que sigui un ambient molt familiar, de que si algú et truca per cuidar els nens dels teus cosins, doncs pues, aniràs. I no, com que cuides molt a la, a la, gent que, que bueno, aquí hi ha un ambient molt familiar. Aquí la Cristina té una feina, fa casaments i també treballa per marques de roba, especialment juvenil. La contracten per a que faci un vídeo cada mes amb les darreres novetats i tendències de les firmes. Amb les xarxes socials una marca ara necessita... Abans potser es feia una campanya o tres a l'any. Ara necessiten anar penjant material nou a la xarxa perquè a Instagram tens totes les nenes de 15 a 20 anys que el que volen saber és que, que vindrà següent de la roba. Per tant, cada mes fem 3-4 vídeos de totes les robes, de la roba nova que entra en campanya i fem un vídeo de 45, un minut, depèn. La Cristina confia que aquest any podrà presentar tota la documentació que necessita per obtenir el visat porta d'entrada als Estats Units. Mentrestant, seguirà fent el que li agrada des d'aquí. Això sí, mirant de reull a l'altre costat de l'Atlàntic. Primer va ser Pol Amat, després Antifreixa, i avui ha estat Edith Tubau, qui ha fet públic als seus 35 anys, que abandona definitivament la selecció espanyola absoluta després de 15 anys i 280 partits com a internacional. L'equip espanyol doncs, es queda sense l'última peça d'aquell trident atacant a Garenc, que va formar part de l'època més daurada de la selecció als últims anys. Tubau va debutar amb Espanya el juny de 1999 i en el seu extens palmarès destaquen la medalla de plata aconseguida als Jocs Olímpics de Pequín de 2008 la de bronze al Mundial de 2006 i l'or del Campionat d'Europa de 2005. A més, ha participat en quatre Jocs Olímpics. Maurits Hendrix, Dani Martín i Salva Indurain, alguns dels seleccionadors que han tingut tubau eh, tant a l'absoluta com en les categories inferiors, han destacat la seva qualitat i el seu lideratge com a esportista, tant dins com fora dels terrenys de joc. El torneig europeu d'escoles d'hoquei de que organitza el Club Deportiu Terrassa, més conegut com a T, tindrà caràcter anual. La Junta Directiva del Club de les Pedritxes ja va valorar la temporada passada que aquesta competició es fes cada any i no pas cada dos com fins ara. A partir de la setzena edició d'aquest 2016, el torneig formatiu europeu de referència es farà anualment. Aquest any se celebrarà de l'1 al 3 de juliol i s'espera la participació de més de 1.000 jugadors d'entre 8 i 16 anys. Tal i com s'ha fet en les darreres edicions, els participants al torneig podran gaudir d'altres activitats complementàries organitzades pel Club Deportiu Terrassa, com sortides al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC, activitats gastronòmiques o una acampada dins de les instal·lacions per als jugadors dels equips sub-14 i sub-16. Prèviament, l'organització ha previst un estaix els dies previs a la competició. I en bàsquet masculí, final fatídic per al Club Natació Terrassa davant el Cerdanyola amb un marcador final de 70 a 73. L'equip a Garenc va perdre per un triple en el darrer segon i continua penúltim a la primera catalana, victòria de l'Esfèric a la pista del Sant Cugat i derrota del Sant Pere amb el conjunt del Batalonès. El club Natació Terrassa va perdre contra el club Bàsquet Cerdanyola per 70-73 i continua complicant-se la permanència a la Copa Catalunya. La derrota, a més, va arribar en la darrera acció del partit sense temps dels agarencs a reaccionar. Continuen penúltims, ocupant llocs de descens. Tot i enfrontar-se contra un equip de la part alta de la classificació que lluita per entrar als play-offs, el conjunt de Jordi Associats va oferir una bona imatge. Les baixes una jornada més semblaven no ser un impediment per trencar la dinàmica negativa, ja que els agarencs van dominar pràcticament tot el partit la línia exterior del Club Natació Terrassa va saber contrarrestar un Cerdanyola més resolutiu sota la cistella, però que tenia molts problemes per anotar. De fet, els d'associats van iniciar l'últim quart amb 10 punts d'avantatge, 54-44, però no van saber gestionar aquesta renda i un triple visitant sobre la botxina els van condemnar. També es troba en zona de descens, però per baixar a segona catalana el club bàsquet Sant Pere Solmania, que va fer un pèssim partit a la pista del líder, l'associació esportiva badalonès. Després d'un inici esperançador, els de Xavi Camacho van acabar baixant els braços, demostrant la diferència existent actualment entre tots dos equips. Al final, derrota per 35 punts, 85 a 50. Sabíem la dificultat que, que tenia avui, perquè veníem, veníem a camp del líder, nosaltres som un equip de la part baixa de classificació, a part que tenim moltes baixes, eh, bueno, jo ho sabíem, eh? era passar el tràmit de cometes, i bueno, ens ha costat perquè la diferència de nivell és molt gran. Llavors, doncs, bueno, havíem de passar aquest partit, la veritat és que és el millor equip de la categoria per mi, amb diferència. La nota positiva de la jornada va arribar de la mà de l'Esferi Caplidium, que va sumar la quarta victòria consecutiva. Aquest cop en una de les pistes més complicades, la del Sant Cugat, per un contundent 75-89. a El tir exterior de Garenc en els dos últims quarts va ser clau en el triomf dels de José García. La verdad que ha habido, ha habido dos partes muy diferenciadas. Una primera que ha sido más igualada, como tú bien dices, y una segunda parte en la cual nuestro juego exterior eh, ha podido. Yo creo recordar que hemos metido ocho triples y creo que lo hemos conseguido. O sea, al final se ha una segunda parte eh, a ver, cuadrada, de libro, manual. Les ja és vuitè a la classificació i s'allunya de la promoció de descens. I a la primera catalana d'en vol, un gol d'Àlex Bonilla amb el temps complert ha donat el triomf a l'handbol Terrassa. El conjunt de Jordi Valdivia es va imposar per 24-25 a la pista del Cué, al Cardedeu en la darrera acció del partit. Amb aquesta victòria, els agrencs es mantenen segons amb els mateixos 31 punts que el líder. Un gol d'Àlex Bonilla, amb el temps ja complert, va donar dissabte la victòria a l'envolta raça per 24 a 25 a la pista del Coer, al Cardedeu. D'aquesta manera, els de Jordi Valdivia es mantenen segons amb els mateixos 31 punts que la cooperativa Sant Boi. S'esperava un partit molt més plàcid per als agrencs davant d'un rival que només ha guanyat dos partits i que té molt difícil salvar la categoria. Tot i això, el Cardedeu es va mostrar molt intens, canviant constantment el sistema defensiu i dificultant així l'atac terresenc. Els de Valdivia no aconseguien la regularitat necessària per marxar en el marcador, tot i sempre dur la iniciativa amb avantatges de 3 i 4 gols al llarg del partit. Va ser en els darrers minuts quan l'envolterraça es va relaxar i el Cardedeu ho va aprofitar per marcar el contraatac i empatar el partit a 24. Una aturada del porter Mateo va evitar que els locals es col·loquessin per davant i tot seguit el tècnic visitant va demanar temps mort per executar l'última jugada amb 12 segons per endavant. Una falta antiesportiva de la defensa del Cardedeu, amb el temps aturat, va permetre a l'envolterassa sumar un important triomf. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa s'ha assegurat la classificació per a la fase d'ascens a tercera catalana després de la seva última victòria. Va ser dissabte contra l'escola alemana de Barcelona, qui va derrotar per 3-16-2. El primer va ser molt disputat, com ho demostra el tanteig de 35 a 33. El segon se'l van portar al conjunt de Xavi i Dobon per un clar 25 a 15, però les visitants es van adjudicar els altres dos sets per portar el partit al tie-break de desempat. Va ser llavors quan el club voleibol Terrassa va recuperar el joc pausat i controlat. Una bona defensa va permetre a les agarenques dominar el joc i fer-se amb el tie-break per 15 a 13, davant un rival que les de Dobon mai havien pogut batre en les dues temporades que porta competint. El club voleibol Terrassa es manté segon, plaça que defensarà la propera jornada a la pista del castellà. La Companyia Nacional de Danza homenatja Granados amb quatre grans coreografies al Centre Cultural Terrassa serà aquest dissabte, 12 de març. Amb motiu del centenari de la mort del pianista i compositor Enric Granados, la Companyia Nacional de Danza porta aquest dissabte un programa que inclou músiques i coreografies que posen l'artista en relació amb d'altres músics a través del llenguatge de la dansa. Aquesta és la segona vegada que ens visita la prestigiosa companyia en el marc de la temporada BBVA de dansa. El director de la companyia, José Carlos Martínez, ha dissenyat un programa amb quatre coreògrafs diferents. Fundada l'any 1979 amb el nom de Ballet Nacional d'Espanya Clàssico, n'han estat directors figures del ballet tan reconegudes com Víctor Ullate, Maria de Ávila, Maia Plisetskaya i Nacho Duato, que va estar durant 20 anys al capdavant de la formació. Després d'un any de transició de la mà d'Hervé Palito, José Carlos Martínez n'és l'actual director. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la presentació del llibre La, Se... la vida sense la Sara Amat, una obra de l'escriptor terrassenc Pep Puig, guardonada amb el Premi Sant Jordi 2015. La presentació ha anat a càrrec del també escriptor Jordi Lara i ha comptat amb la presència de l'autor del llibre. La vida sense Sara Amat està ambientada en Ullestrell i gira l'entorn de dos protagonistes, la Sara Amat, de Calamat d'Ullestrell, l'adolescent intel·ligent, rebel i malcarada, i el Pep de Calçabater, el nen obedient i enamoradís. La Sara només tenia 13 anys quan una nit d'estiu jugant a cuit amb la colla va desaparèixer i no se n'ha sabut mai més res. Pep Puig, nascut a Terrassa l'any 1969, va ser proclamat el passat desembre amb aquesta obra guanyador del 56è Premi Sant Jordi de novel·la de la nit de Santa Llúcia, que convoca Òmnium Cultural i la Fundació Enciclopèdia Catalana per escriure aquest llibre, Amb imatges d'aquesta presentació, la BCT tanquem amb l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat ben informats a través de Canal Terrassa, també per la ràdio, la ràdio municipal, i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona Bona nit.